s'emmiralla en una cultura. Seguint les indicacions de l'Associació de Municipis per la Independència, l'Ajuntament de Cardedeu ha convocat aquest dilluns al vespre un ple extraordinari per donar suport a la consulta del proper 9 de novembre. Amb un únic punt a l'ordre del dia i amb caràcter d'urgència, aquest tipus de sessions s'han convocat a molts dels municipis catalans. La discussió d'aquesta moció ha començat a les 7 de la tarda i ha sumat el recolzament de tots els grups municipals, exceptuant el Partit Popular. Amb arguments de suport que anaven des de l'exercici de la democràcia fins a la necessitat de la desobediència, la moció ha sumat els vots de Convergència i Unió, el PSC de Cardedeu, la CUP, Gent pel Canvi, Iniciativa Els Verds i Esquerra Republicana. El Partit Popular no ha volgut parlar per a les càmeres de Ràdio Televisió Cardedeu. Jo no tinc cap mena de dubte que la Generalitat convocarà una consulta legal, amb unes instruccions molt concretes, perquè la base d'aquest procés és que sigui pulcre, que sigui net, que ningú ens pugui retreure res. Això és el que li dona validesa. Nosaltres hem donat suport a la moció perquè nosaltres, com hem dit en reiterades ocasions, estem pel dret a decidir. Ho estem com a grup municipal i també la nostra agrupació. És per això que en el seu moment ens vam adherir a la taula local pel dret a decidir. Nosaltres com a CUP, pues, a defensar el nostre discurs de sempre, la unitat dels països catalans, a la democràcia directa d'arrel, amb consultes, amb el que calgui perquè la gent participi, i també doncs, amb tot el tema de plantar cara en el cas de que no ens deixin fer aquest referèndum el dia del 9 de novembre. Gent pel Canvi és un partit democràtic i el que estem aquí intentant fer és que, o sigui, que puguem aconseguir el dret a votar, que puguem votar. Cadascú després votarà el que voldrà, vull dir, com han fet els escocesos fa pocs dies. Però si som demòcrates i no som doncs, dictatorials com són altres, el que hem de fer és que ens deixin votar. Bé, nosaltres recolzem el bloc del dret a decidir i tot el que sigui consultar a la ciutadania pensem que és necessari i per això recolzem aquest moviment també aquí a nivell de Cardedeu. Estem on estem perquè la ciutadania s'ha mobilitzat en aquests últims anys i ha trencat el divorci, s'ha divorciat de la societat espanyola. Llavors, comunicació com representants polítics que som és donar veu als ciutadans i donar veu és que es pugui votar. A més, la sessió de Cardedeu ha comptat amb una vuitantena de persones que han assistit com a públic.